Bé, la segona característica de la música del jazz és la de que molts cops la nota no comença al temps, sinó que s'anticipa, començant una corxera abans. Aquest fenomen l'anomenarem anticipació i en un compàs de 4 temps podem trobar anticipacions al primer temps, anticipacions al segon, anticipacions al tercer temps i per últim anticipacions al quart temps. Aquí podem veure aquestes lliçons, de la 9 a la 15, són exemples d'anticipació en el primer temps. Aquí veiem, per exemple, aquesta nota, aquest sol, no ataca sobre el temps, sinó que comença una miqueta abans. El mateix passaria amb aquest la d'aquí, que ataca abans, o amb aquest si, amb aquest la d'aquí, o amb aquest sol. És a dir, la nota que cau al primer temps, totes aquestes rodones que cauen al primer temps, realment no comencen al primer temps, sinó que comencen una corxera abans. Això se l'anomena anticipació al primer temps. Anem a veure, per exemple, una anticipació sobre el segon temps, que serien aquestes. Veiem que en lloc de començar el temps al primer, justament el primer, ve precedit d'un silenci de corxera. Per tant, seria i to, pam, pam, pam. I, d'acord? Sempre hi ha un petit silenci per començar. No ataca el primer temps. El mateix passaria al tercer temps. Aquí veiem una anticipació al tercer temps, és a dir, les blanques no ataquen el tercer temps, sinó que ataquen una corxera abans, ho veiem aquí també. Tu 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 ta, tu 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 ta, tu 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 ta. D'acord? I per últim, veuríem unes anticipacions al quart temps, és a dir, aquest cas seria una anticipació al quart temps. Ta, i, un ta, i, un ta, o aquesta. I, un i, un i, un ta. Bé, una altra característica que veurem en el jazz és que les notes que estan en part dèbil o temps dèbil són les més importants, a l'inversa que en el clàssic. Així podem veure que les anticipacions tenen un accent per donar-li importància a la nota accentuada. Anem a veure, per exemple, amb aquest sol d'aquí, veiem que hi ha un accent a l'anticipació. Aquí també a l'anticipació al la veiem un accent, aquí amb el si. Anem a veure com es tocaria això. Vaig agafar el clarinet i anem a tocar-ho. Vaig a tocar el número 10. Si veiem ara la número 11, que hi ha corxeres i cuidado que hi ha anticipacions accentuades, veiem que hem de mantenir sempre el que és les lligadures. I així aniríem fent.